En Mingo Peiró no oblidarà Sant Patllari 2020. En el marc de la jornada del patró de Camprodon, l'Orquestra Salvatana ha estrenat una sardana dedicada al camprodoní, un gran aficionat del món sardanista. La peça porta per títol A l'amic Mingo i és obra d'en Josep Ferràs. I diria una mentida si no digués que m'ha fet molt il·lusió aquesta sardana, perquè a més no, la veritat és que no m'ho esperava, no? I sí, doncs estic content i feliç. La sardana és força balladora, que és com m'agraden a mi perquè la gent les pugui ballar. I per tant, molt agraït a en Ferràs i a la Sabatana per haver tingut l'atenció. No, m'han vingut a tenir molta amistat de molts anys i jo sabia que li faria molta il·lusió a ell tenir una sardana i li ha composat una sardana doncs per ell, que avui l'hem estrenat. Camprodon ha estat el municipi de Catalunya on s'han ballat les primeres sardanes postpandèmia en una festa major. L'Orquestra Salvatana, que també ha interpretat la tradicional serenata, valora l'esforç de l'Ajuntament per tirar endavant amb les activitats festives, tot i les limitacions i les mesures que s'han de seguir. Continuen anul·lant festes i a nosaltres, doncs, la veritat, ens preocupava molt i estem molt agraïts a l'Ajuntament de Camprodon, doncs, que s'hagin vist valents i hagin muntat la festa major. La serenata es va emetre en directe per televisió del Ripollès, igual que el primer acte d'una jornada esplèndida. Va ser el pregó de Maria Jesús Alonso en públic a la sala de plens de l'Ajuntament de Camprodon i també a la plaça de la Vila, on es va instal·lar una pantalla gegant per seguir la intervenció d'Alonso. El pregó va finalitzar amb música i amb una salutació de la protagonista d'enguany. El testimoni el van agafar els gegants, la Violeta i en Patllari, que van encapçalar la comitiva que va fer el recorregut fins a l'església de Santa Maria, on es va dur a terme l'ofici solemne en honor al patró. Seguidament, un altre dels clàssics de la festa camprodonina, a la fotografia popular a les escales del monestir de Sant Pere, enguany amb la mascareta com a element imprescindible. Bueno, una mica espantats pel fet de si podia haver-hi molta afluència, no n'hi hauria. Bueno, la veritat és que la gent ha respost molt bé, la gent s'adapta molt bé a les noves mesures. Sant Patllari, festa major, Camprodon, bon dia, bon temps i bona gent. La festa major de Camprodon es completarà demà amb actes com el concert dels superherois, la rebuda de la flama del Canigó, l'actuació de Joan Pera, la proclamació de l'Hereu i la Pubilla i un castell de focs.